Ok, doncs passem al següent. Següent. L'exaltació genial de l'amor d'aquests personatges no només ens vincula a éssers de carn i ossos, sinó amb personatges exemplars per vigor de la seva classe i per la significació colossal de la seva admirable contextura. Això és una sinopsi real. O sigui... Queda't amb això, dos personatges, amor. Romeo y Julieta. Yes! ¿En serio? Yes! Sí. Yes! Aquí la potra va com vol, En sèrio, com escrius una sinopsis de Romeo i Julieta, això? En fi, era una web bastant sèria, però bueno. És un moment difícil en la vida de... Quan faci 17 anys perdrà la protecció que la seva mare li va donar. Bueno, jo quasi que no llegiria més, Bueno, va. I que l'ha emparat durant tot aquest temps. I el jove, aquí va una pista, per tant no la diré, haurà d'enfrontar-se sense pors ni vacil·lacions al destí que ell mateix s'ha forjat. Oh, és guai, bueno, perquè no has donat moltes pistes, però pot ser que aquesta mare es digui Lily i aquest nen es digui Harry Potter? Podria ser, diguem-ne, però bé, podria ser. Ai, doncs molt guai, molt guai. Sí. Perquè quan has dit això de la protecció, clar, és que hi havia... No sé si Harry Potter és l'únic que parla d'un heroi en el qual, quan compleixi la majoria d'edat, s'estarà exposat a perills, etc. No sé, però és el més conegut, que té això. Sí. Vinga, a veure, següent. Bueno, almenys per mi. Següent. Novel·la epistolar. Narració en la qual s'eleven diferents i apassionants veus. Intensa història d'amor i sentiments. Exemple indiscutible de novel·la gòtica. Fins aquí necessites pista? Sí. És un clàssic de novel·la gòtica. Benvingut a casa meva, entri lliurement, passi sense por i deixi en ella una mica de la felicitat que porta amb vostè. Quina por! Missió per... Estic intentant posar-me un personatge. Ja, ho he notat. Però la veritat és que no n'hi idea. Novel·la gòtica, de por... No, de por ja ho he notat. Un clàssic... Però és un clàssic, vull dir... De fet, la novel·la no és ben bé por. Per això et diu, perquè també tracta amor, tracta passions, tracta de criatures sobrenaturals, sobretot. Qui té un barla d'aquesta manera? Una bruixa, entenc. No. Una cosa semblant. I estava intentant fer com si Una serp. tingués set. Se t'ha mogut una olla. No, és que... Set? I 8. Set de sang. Ah, vampir! Vale! Conde Dràcula! Vale! Ha costat, ha costat. El diàleg és el que li diu al comte Dràcula quan el protagonista arriba al seu castell. M'imaginava que era algo que sortia al llibre, però és que no, saps? No em sortia. Ara entenc l'accent aquest. Vale, ja. Vale. Ok. T'he que eren complicadetes. Sí. La Meritxell i en Pau es coneixen un divendres a la nit en una discoteca. Entre ells dos sorgeix l'atracció, la passió, la bogeria i es rendeixen als seus impulsos. El problema és que no és un divendres qualsevol, és el 22 de setembre de 2017. Diuen que Catalunya està totalment capgirada en el proper referèndum de l'1 d'octubre. Punt. Hi ha més, però no crec que passi tanta més. Diguem-ne. Molt guai. S'ha de dir que el llibre aquest està molt bé, Crec que sé quin és perquè tu me l'has recomanat. No m'estranyaria. De fet, el vas descobrir a la Setmana del Llibre en català. De veritat? I és del Jordi Serra i Fabra. Amb el qual tinc una foto d'aquell dia. Pot ser tu a Sants i jo a Mollerussa? És... Guai. Vinga. El recomanes, sí? El recomano, sí. Ok. Següent. Vinga, a veure, quines... Em sento preparat per tot. Vinga. Poques
Poques vegades en la història de la literatura un personatge de ficció aconsegueix tal celebritat que fins i tot enfosqueix la figura del seu propi creador. En aquesta història, el protagonista és traslladat als inhòspits i desolats paratges de la regió de Dartmoor, on s'enfronta al repte de resoldre un enigmàtic crim relacionat amb l'aspecte d'un gos diabòlic i sobretot instrument de la maledicció que pesa sobre una família. El perro de los Baskerville. Sí! Yes! Molt bé! M'ha llegit l'any passat i vaig fer una superressenya aquí al canal, diria. Guai! Jo encara no l'he llegit. Pues el Tinc recomano. ganes de llegir-lo. A veure, s'ha de dir que hi ha moments que Una miqueta lent, has de seguir de llegir, perquè hem d'entendre que a l'època que es va escriure aquests llibres potser que totes les peces de llibres estaven de moda i tal, però ara per ara a la gent no li acostuma a agradar tant d'esto, saps? Però sí, com jo ara mateix, no? No sé si ho veieu. Doncs vinga, ataca! Hi ha altres moments en què està molt xulo. L'emperadriu infantil està malalta de mort i el seu regne corre un greu perill. La salvació depèn de... un valent guerrer de la tribu dels pells verdes. I de... un nen tímid que llegeix en passió un llibre màgic. Mil aventures els portaran a reunir-se i a conèixer una fabulosa galeria de personatges i junts donaran forma a una de les grans creacions de la literatura de tots els temps. M'agrada aquesta... Passió. Què dius de mi? Per tu també t'has posat el personatge. Pot ser... Jo crec que encara no me l'he llegit, Encara no, però tinc a casa. La història interminable? És la història interminable. De Michael Ende, yes! Molt bé. És tot un clàssic, també. Sí. Per això tinc a casa allà, però no me l'he llegit encara. Tu encara tens alguna? Crec que les hem dit totes, a veure, deixa'm comprovar. Fet. Sí! Doncs ja està. Ara, sisplau, vull saber qui ha guanyat. La Misha segur perquè has encertat tot. És que he portat bastant complicades, però sí, clar, és que les sinopsis avui en dia és que ja desvelen tantíssim de la història. No sé què en penses. Últimament agafes un llibre i ja t'he explicat més de la meitat de la trama del que ha passat. Sí, per això jo ja vaig directament a l'últim paràgraf, me'l llegeixo. No! I llavors començo, sí. No, en sèrio fas això? De veritat que ho faig, però no... Vale, adéu! És com superdivertit perquè, o sigui, l'agafo, abans de llegir-lo vaig al final, llegeixo al final, l'últim paràgraf. I llavors, la meitat de les coses no les entenc. Giro el llibre, torno i començo. Saps que això és un dels 10 manaments del lector és mai llegiràs al final abans de començar, ho No, saps? però és que no és llegir al final, no és llegir al final, és llegir l'últim paràgraf. Però estàs llegint al final! Però no és ben bé el mateix, perquè normalment al final és tot un capítol o una pila o una cosa així. I llavors jo m'agafo de la pila, per exemple, l'últim paràgraf, que diu... Pot dir qualsevol... I van viure feliços i van menjar pastissos. Imagina't, vale? Imagina't un moment. Sí, ja t'he desvetllat. Però no saps qui, per exemple. Home! Dius, sí, els protagonistes. Vale, no... A veure, si obres Harry Potter a l'últim llibre i llegeixes el final, l'últim paràgraf... No, però la gràcia d'aquestes coses és no fer-ho sagues. Però, jo què sé, amb el primer de la saga, vale. Però després ja no, perquè ja coneixes els personatges. Ja saps la història dels personatges. La gràcia és quan encara no coneixes res d'aquest personatge, agafar el llibre, mirar al final, que et diuen alguns noms que ni coneixes. La Misha does not approve. No, prou, no. Doncs, Misha, fins aquí la nostra relació. I fins aquí la col·laboració. Ho sento molt. No us oblidareu de donar-li like si us ha agradat el vídeo. Sí, i bé, que va, us deixaré aquí baix, encara que estigui contracor, us deixaré el seu canal. Què més? I el vídeo que hem fet al seu canal, que també és molt xulo, Això sí. Digueu-nos, no sé, com a mínim, si heu endevinat les sinopsis i si creieu que el que fa el lloc és una atrocitat, com jo crec, com ho és. Perdona. Està clar que ho és. Crec que és pitjor la gent que agafa els llibres i els llixa amb subratllador, amb llapis, doblega les pàgines. Jo només subratllo amb llapis, vale? No sóc un monstre. Perdona, però només amb subratllar-lo amb llapis, tu saps que encara que ho intentis borrar es queda. Encara que... Després jo sóc el que fa atrocitats, Jo et perdono que llegis els finals si tu perdones que jo subratllo amb llapis. Fet? Sí. Aquí no passa res, Bueno...